El pròxim 9 d'octubre celebrarem la jornada interdisciplinària Més enllà de la visió, connectant professions. Una trobada única on l'òptica i l'optometria es connectaran amb altres àmbits de la salut: oftalmologia, infermeria, teràpia ocupacional, fisioteràpia i psicologia. L'acte serà moderat pel periodista Xavi Coral i presentat per l'òptica optometrista Marta Fransoi, amb la participació dels professionals Carlota Costa, Marcel Bartomeus, Mercè Sabater, Núria Baldric, Gemma Pallejà, Rosa Álvarez, Montse Millàs, Laia Pasqual i Anna Díaz. Compartirem coneixement, experiències i reptes per avançar junts en el benestar visual integral de les persones. No t'ho perdis!